Explica la llegenda que Sant Jordi era un soldat de l'edat mitjana. És el gran protagonista època rere època, segle rere segle, d'una de les majors gestes cavalleresques de la història. Que hi havia un drac que posseïa la capacitat de matar amb el seu alè. La mort visitava el poble després del pas del drac. Només la cort arrasarant-se rere els gruixuts murs del seu castell, seguien gaudint de la vida sense que els afectés la desgràcia del seu poble. El poble es reuneix per caçar un animal en gran desesperació i així oferir-li al drac l'animal per allunyar-lo dels llogarets. Després de 3 dies, sense aportar cap sacrifici, es van fer reals els seus temors, apareixent de nou el drac, que es va endur l'últim animal del poble. Aleshores, els ciutadans van determinar lliurar-se al drac. Cleodolinda, afligida, s'acomiada del seu poble. No suporten tant dolor i anhelen un miracle. Un home jove, anomenat Jordi, amb el seu exèrcit, va arribar al poble amb l'objectiu de posar fi al patiment d'aquest indret i, per suposat, impedir la mort dels seus habitants i de la bella princesa Cleodolinda. Després d'una lluita ferotge, el valent Jordi va derrotar el drac per sempre.
de la sang del drac, el jove soldat agafa una rosa per la princesa Cleodolina i va posar fi a la lluita contra el monstre. Els reis ofereixen la mà de la seva filla com a agraïment per la mort del drac i per l'alliberament del seu poble. Jordi, que era un home de bé, li agraeix de tot cor aquest fet, però és el seu deure, i celebra amb tot el poble la victòria. ¡Bravo!